Segona part del vídeo de les melòdiques de Simfonia del Nou Món. ¿Vale? El primer trosset començava en un mi, ¿vale? I ara el segon trosset comença en un la. Anem a començar en el la, en el 2. És molt important. Del mi, que estem així en aquesta posició, anem a fer una segona posició, posant el 2 en el la. ¿Vale? Fareu la, do, do, si, sol, la. La, do, si, sol, la. Torna a fer-ho. La, do, do, si, sol, la. La, do, si, sol, la. La. I torna a fer. La, do, do, si, sol, la. La, do, si, sol, la. La. Vale? Preparats? Anem a agarrar la boquilla en el dor. Vale, com veieu, quan li pega el sol hi ha voltes que se m'atasca, vale? A vosaltres també vos passarà, tranquils que no passa res, vale? Sou molts tocant a la volta. Preparats? En el dos? Per a no respirar a cada nota, el que estic fent jo és agarrar aire en el la, do, do, si, sol, la. Respire, la, do, si, sol, la, la. Respire, la, do, do, si, sol, la. Respire, la, do, si, sol, la, la. Vale? Sí? Ho provem? Respirant, vale? Perdón, el 2. Y de ahí tendré que pasar a trabajar tal. ¿Vale? Pero tendré que pasar en un 3. No en un 2 como he hecho yo. ¿Vale? Entonces, aleshores, de així que esteu en un 2, després teniu que passar al mi en un 3, vale? Del 2, la, do, do, si, sol, la, la, do, si, sol, la, la. Després faig el mi, sol, sol, mi, re, do, re, mi, sol, mi, re, vale? Anem a fer només fins ahí. Després ha de fer un final que ja vos l'ensenyaré la setmana que ve. Des del principi. Vinga, bon cap de setmana.